La nostra idea inicial era que no es fes res al bosc, quan... però en el moment en què ens en vam adonar ja era massa tard i estava el projecte molt avançat. Però bueno, per sort ens vam adonar que hi havia una altra part on encara estàvem a temps i és on ens hem centrat a intentar protegir l'altra zona que encara està catalogada com a equipament. Sempre ens trobem amb aquesta confrontació entre el que nosaltres veiem a la realitat el dia a dia a peus a terra i el que està planejat sobre els plànols, que moltes vegades no arriba a la informació, als que fem un ús habitual de la ciutat. Va ser desafortunat que en aquest cas nosaltres reclamàvem que no s'actués al bosc, però en cap cas diem que no als instituts i als equipaments. I sí que és veritat que la majoria de gent que ha sentit a parlar d'aquest tema es pensa que només estem parlant d'això, i nosaltres ja, ara ja fa molt que no, que hem abandonat la batalla, per així dir-ho, de l'institut, perquè estava perdudíssima des del principi, i seguim amb la reivindicació de conservar la resta del bosc. No acabem d'entendre ben bé si és que un estudi de mobilitat de cerca fer un cop el projecte ja s'està desenvolupant, ja està acceptat i desenvolupant, i no hi ha més remei que tragar en tot el que pot suposar aquest problema, o l'estudi de mobilitat es tindria que fer molt abans. Al final també, a banda d'arbres, parlo de transparència, no? Clar, parlem de transparència, és a dir, que hi ha una... No se sap. No se sap. Recordo que hi ha reunió, el president de Coifabà deia que possiblement el seu barri, el barri de Coifabà, pateixi també el tema de la carretera de Cerdanyola, i plantejava ja. No va haver-hi cap resposta per part de Damià en el sentit de no, mira, això es publicarà tal dia, es farà, estarà... No, o sigui, no se sap. No hi ha transparència en aquest sentit. El bosc ha començat a vindre molta més gent que anava abans. Ara participa molta més gent, i els explicava la situació i la gent ja ho coneixia i tal. I ens hem trobat això, que molta gent, el que diu Sara, que no coneixia el bosc de Volpelleres, ara el coneix. És que s'està donant, mig Sant Cugat s'ha adonat que tenim un bosc urbà, que és l'únic bosc urbà que tenim a Sant Cugat, dintre del cas de la població. Amb aquesta campanya es va evidenciar que fins al moment en Volpelleres només hi havia pràcticament una veu, que era l'associació de veïns, i de sobte apareixen vosaltres, i a més en un tema en què teniu posicions diferenciades, perquè de fet l'associació de veïns defensava l'institut i de fet van haver intercanvis de parets en articles i xarxes socials, no? Sí, defensen l'institut, però alhora si vas a la pàgina web de l'associació de veïns, ells també demanen que el bosc de Volpelleres s'integri bueno, que es faci més accessible per la població, i aleshores jo crec que tampoc no estem tan lluny. L'únic que potser en el tema de l'institut era un tema molt, molt sensible, perquè feia molt temps que s'estava esperant que es fes, i aquí potser sí que vam xocar, però pel que jo tinc entès, ells també són partidaris de conservar el bosc i que es millori en la mida del possible, i perquè serveixi, perquè ja la població ja en fa un ús. Així com amb l'institut, admetem que vam arribar tardíssim, creiem que amb aquest hem arribat a temps, no? Perquè com que no hi ha projecte i ningú sap què s'hi ha de fer, doncs creiem que és una oportunitat per intentar frenar-ho a temps i que ningú comenci a pensar-hi res, perquè creiem que no és necessari, no que no siguin necessaris els equipaments, sinó que l'ideal seria buscar un altre emplaçament per tal de no afectar l'única massa boscosa que queda a dintre de la ciutat. Una manera de contemplar que no s'intervingui en el bosc, mantenint aquesta parcel·la com a equipament, seria que es defineixi com a equipament esportiu, que és el que és actualment, que funciona com a equipament esportiu. Plantegeu que ara hi ha un projecte de bosc metropolità sobre el bosc, però és una cosa que ara heu dit fa un moment, que és una cosa que és un poc nova, que ha nascut fa poc. Teniu una idea exactament de cap a on anirà aquest projecte, o és una cosa que s'ha de veure? S'ha de veure, jo he intentat fer una búsqueda per internet. El que sí que hi ha són parcs metropolitans, i els poden consultar a la plana web de l'àrea metropolitana de Barcelona, però no hi ha cap d'ells que sigui un bosc com a tal, com pot ser el bosc de Volpelleres. A l'altre costat de l'autopista, en el barri de Can Sant Joan, encara no estan connectats a la xarxa de clavegueram,
que per tant tenen com unes petites depuradores, però que al final les seves aigües residuals acaben, van a parar al torrent, i aquest torrent que passa pel bosc, actualment hi ha molts dies que fa una olor bastant desagradable com a claveguera, i és la mateixa aigua que passa pel costat del bosc, pel costat del pati dels Pins del Vallès, i després va parar al parc de Can Bernet. I entenem que una aigua que passa per espais públics així s'hauria de cuidar, ja no només per la salut del bosc, sinó perquè està molt a prop de zones on la gent fa activitats i hi ha crius petits.